Benvinguts a l'antiga fàbrica Estrella Damm. Avui, 905 confidencial amb Ramon Miravet, presentant el seu darrer disc que sortirà a principis de l'any vinent, Home is where the heart is. Lloc maco, no? Sí. Home, molt maco. Una, dos... Ah, per mi. Són les millors nits d'aquestes, ho saps. I tant. A més, cervesa gratis... Bueno, no et bat, no està malament. Missatge per Ramon Miravet. Ramon, tio, que... T'estimem. Ole, ets molt gran. Home is where the heart is. Sí. On està el teu cor? Quina pregunta, eh? Està a molts llocs. I de fet és que m'hi sento a casa, a molts llocs. De fet, avui m'hi sento a casa, amb vosaltres, Rec 105, aquí a la fàbrica. Jo he viatjat molt, he estat 6 anys tocant al carrer. I per Europa i tal, i el més bonic de tot era poder tornar a casa. Ramon, t'estàs fent gran, eh? Sí, el bigoti i la barba no ens surt, per això, tio.